Avui ha marxat un formenterer de cor. Pau Donés tenia una relació íntima amb l'Illa, on va crear moltes de les seves cançons i va fer grans amics. Un dels seus racons preferits era el desaparegut quiosc Anselmo de Caló de Soli, on va conèixer el seu inseparable amic Toni Mendrugo, un cuiner vicenc que havia viscut al Japó i a Nova York i que sempre explicava històries que inspiraven cançons en Pau. També va ser l'artífex d'aquesta famosa rapada i va sortir en la portada del disc Vuelta y Vuelta i en el seu videoclip. Donés estava enamorat del ritme tranquil de la Formentera d'hivern i de la seva casa de Porto Salé, que era un punt de reunió d'amics i que va ser immortalitzada en alguns dels seus videoclips. L'estiu del 2018, en Pau va seguir el tractament de quimioteràpia a l'Hospital de Formentera, com va mostrar a les seves xarxes socials, i va tornar a gravar en la seva estimada illa, en aquest cas amb el formenterer Ya Chango, aquest Sofà de Cuero. Els molts amics que Pau Donés ha fet en tants d'anys a Formentera avui es senten tristos de la seva marxa. Bon viatge, Pau. Eso que tú me das no creo lo tenga merecido. Por todo lo que me das te estaré siempre agradecido. Así que gracias por estar. Por tu amistad.